Ramon Muntaner. Ramon Muntaner és un cronista nascut a Peralada, fill de Peralada, i que va escriure una crònica que ha passat a la posteritat. És una de les 3 cròniques més conegudes, però que poder el primer que cal és contextualitzar-lo. Estem parlant d'un personatge que va viure entre 1265 i 1336 a Peralada, tot i que després acaba en el País Valencià. I és cap al final de la seva vida que escriu aquesta crònica, que per sort o per fortuna doncs va ser coneguda i reconeguda, tot i que hem de posar els punts sobre les is sobre com s'escriuen aquestes cròniques. Per Josep Pla el va definir com un empordanès xerraire i divertit, un bon company per anar a Montserrat, i la seva crònica com el llibre més divertit, més vital, més fascinador de la literatura catalana. Per Joan Fuster, la crònica era un clàssic i dels més grans, i un dels llibres d'història més singulars i atractius de l'Europa medieval. És per tot això que hem de contextualitzar una mica Ramon Muntaner, que era fill d'una família benestant de Peralada, però com tantes famílies hi havia a Peralada. Famílies que es dedicaven al tèxtil i, per tant, en aquell moment eren benestants. No destacava per sobre els altres, però va tenir la sort que va escriure una crònica que ha passat en el temps. Tot i així, hem de dir que en el moment d'escriure aquesta crònica estem en una època medieval, a l'època medieval, on Peralada, com altres pobles, viles o ciutats, té un context, té una manera de veure la vida, i moltes vegades hem de sortir d'aquells tòpics, els tòpics de que eren carrers bruts. Gent bruta no és veritat, era gent prou neta que es rentava de tant en tant, com no fa tants anys els nostres avis, on els bordells eren concessions administratives de l'Ajuntament del moment, on la justícia impartia una justícia clara, ràpida. Després podríem debatre si més violenta o menys, però que segurament més efectiva de la que podem conèixer ara. I és dintre d'això, dintre d'aquest context, que Ramon Muntaner escriu la seva crònica, que us aconsellem de llegir. Per això us llegirem un tall. És molt convenient que entre tots els homes del món jo, Ramon Muntaner, nadiu de la vida de Peralada i ciutadà de València, doni molt les gràcies a Nostre Senyor Déu i la Verge, la Nostra Senyora Santa Maria i a tota la cort celestial, per totes les gràcies i mercès que m'ha concedit per molts perills en què m'he trobat i que he pogut superar, com ara les 32 batalles, per mar i per terra, en què he participat, o els nombrosos empresonaments i turments que he patit en la meva pròpia carn en totes les guerres en què he lluitat, o les nombroses persecucions que he sofert tant a causa de les meves riqueses com per altres raons, com per poder escoltar més endavant en el relat dels fets que han tingut lloc en el meu temps. Segurament jo m'hauria pogut estar de parlar-vos de totes aquestes coses, però en realitat convé que ho expliqui, sobretot perquè vull que cadascú entengui que ningú no podria haver escapat de raons de tots els perills en què m'he trobat sense l'ajuda i la protecció de Déu i de la seva beneita mare. Per tot plegat, vull que sapigueu que quan jo vaig sortir de la vila de Peralada encara no havia fet 11 anys, i quan jo vaig començar a escriure aquest llibre ja en tenia, gràcies a Déu, 60. I també vull que sapigueu que el vaig començar el dia 15 de maig de l'any de l'encarnació de Nostre Senyor Déu Jesucrist, 1325. Només aquest fragment de la seva crònica ja ens indica les exageracions quan s'escriuen aquests llibres, aquestes cròniques,
en què és una visió molt personal i exagerada. És evident que ell, per ser una família benestant, en les guerres on va participar mai va estar al front, segurament, com a molt a la intendència, que segurament mai va estar empresonat, mai va estar atormentat, però ell ho explica així per donar-se aquesta importància. Aquesta importància que també li ve per la gràcia de Déu. Cadascú que pensi el que vulgui, però segurament no era per la gràcia de Déu, sinó perquè era la família que venia pel lloc que va ocupar, i també sí que va veure totes aquestes demostracions, però segurament de molt més lluny. A les cròniques trobareu altres coses, com diu que segons quins membres de la noblesa van dormir a casa seva. Posem-ho tot entre cometes. Agafem la crònica, llegim-la i sobretot situem-la, contextualitzem-la i veureu com de divertida és. Una crònica que a més és molt planera, s'ha fet famosa per això, perquè sempre comença molts fragments dient allò de «què us diré?».